donar la paraula als ponents, sí que us voldria fer una foto del que tenim ara al territori, que no és menor, que és molt important el que hem aconseguit, perquè pel territori que som, el pes demogràfic que puguem tenir, hem de parlar de que tenim la formació professional implementada a la pràctica totalitat de centres d'ensenyament secundari, però és molt important que tenim uns centres de formació professional exclusius al nostre territori. Tenim l'Institut Montsià, tenim l'Institut de l'Ebre, a Amposta i a Tortosa, però també tenim altres centres específics de formació professional, com l'Escola de Capacitació Agrària de Gandesa, l'Escola de Capacitació Agrària d'Amposta, l'Escola Nàutico-Pesquera de Catalunya, que la tenim a l'Ametlla de Mar, i des d'aquest curs tenim l'Institut d'Estudis Professionals Aqüícoles i Ambientals de Catalunya a la Ràpita. Estudis específics vinculats completament amb professions del territori, com puguin ser tot allò del món agrari, del vi, de l'oli, a Gandesa, de l'agricultura ecològica a Amposta, de tot el que representa els estudis aqüícoles amb les empreses aqüícoles de la Ràpita o tots aquells cicles de nàutico-pesquera que tenim a l'Ametlla de Mar. Per tant, al territori que tenim ja tenim uns centres específics de formació professionals amb un ventall molt gran de famílies professionals implementades. Però malgrat això, massa vegades el que fèiem era implementar cicles en funció una mica del que et demanava el director de torn, el que et demanava el polític de torn, i el que estem intentant és dibuixar, planificar aquests cicles formatius a curt i a llarg termini. I des de serveis territorials creiem imprescindible treballar 4 eixos bàsics estratègics per al nostre territori, que són a partir d'aquests eixos estratègics pels quals acabarem implementant els cicles nous de formació professional o fins i tot a redefinir-los. Per una banda tenim un eix estratègic clau que ens defineix com a territori, que és l'eix de l'agricultura, de la pesca i de totes les indústries agroalimentàries. Imprescindible per treballar aquest sector primari i secundari és poder fer formació específica al respecte, perquè és la manera clau per tal de tenir persones especialitzades, alumnat que surti amb una formació ja tècnica per treballar en aquests sectors i per tant arrelament al territori. I aquí estem parlant del que us deia, de producció agrària, ecològica i ambiental que podem fer a Amposta, de tot el que és el sector agroalimentari, tot el que implica tots els processos de traçabilitat d'un producte que podem fer a l'Institut Montsià, tot el que és elaboració de vins, d'olis, a l'Escola Agrària de Gandesa i tot el que implica pesca i aqüicultura a l'Institut de la Ràpita o de l'Ametlla de Mar. Tenim moltes empreses d'aquest sector al territori, tenim moltes cooperatives agràries i per tant hem de formar alumnat que tingui aquesta professionalitat ja tècnica per poder treballar en aquests àmbits. Aquest seria un eix, però en tenim d'altres, perquè us deia, en tenim 4. El segon eix, important, que ens ha de diferenciar d'altres territoris, és l'eix de turisme, de lleure i de serveis. Som un territori amb una gastronomia única, amb moltes estrelles Michelin a nivell de restauració. Per tant, hem de potenciar aquests estudis que ja tenim implementats a l'Institut d'Artosa, aquesta escola de cuina que ha d'acabar fent el salt. Tenim també estudis de turisme, a Amposta tenim estudis d'educació ambiental, a la Ràpita tenim estudis d'embarcacions o de manteniment d'embarcacions d'esbarjo i tenim estudis de guiatge turístic. Si tenim aquests estudis, que és els que estem potenciant, és perquè tenim empreses d'aquest sector que han de ser empreses que es diferencien d'altres models turístics d'altres territoris i per tant
hem de potenciar aquests estudis en aquest àmbit. Continuo, un altre eix important, molt important per a aquest territori, és l'eix que li hem anomenat territori, aigua, energia i medi ambient. Som al sud, tenim 2 parcs naturals, som un territori on tenim l'aigua, som un territori on tenim l'energia i som un territori que és l'Ebre Biosfera. Per tant, hem de potenciar tots aquells cicles formatius que vagin en relació amb totes aquestes energies renovables, perquè volem ser un territori sostenible, volem que aquest turisme, perquè al final tot va lligat, acabi sent un diferenciador, perquè tenim els parcs naturals i perquè som reserva de la biosfera. I aquí també estem treballant per a continuar implementant aquests cicles formatius que ja en tenim, el d'energies renovables a l'Institut de l'Ebre i especialitzacions concretes com podríem tenir a l'Institut de Flix. I ja per acabar, estem al segle XXI, volem que la gent visqui al territori, però volem que pugui treballar també al territori, independentment d'on tingui la seu la seva empresa. Per tant, haurem de treballar molt aquest quart eix, que ja el tenim també implementat, que seria el de serveis digitals, de multimèdia i de disseny. Tenim molts cicles formatius de l'àmbit de la família d'informàtica. Els tenim repartits a nivell de tot el territori, a nivell de cicles mitjans, i tenim pràcticament molts de desplegats de cicles superiors. Perquè tot el que és programació, tot el que és innovació, tot el que és dissenys en entorns virtuals és el que ens demana la societat i ara, en plena pandèmia, és el que veiem realment que necessitem, no? Necessitem estar connectats al món independentment de si visquem a Tortosa com si estiguem a l'àrea metropolitana. He fet un repàs molt ràpid d'allò que tenim i d'allò que volem aconseguir tenir i sobretot ser, perquè tot aquest jovent que tenim al territori, i no només jovent, es pugui continuar formant a casa nostra per quedar-se a viure aquí, per treballar aquí i tenir una altra oportunitat diferent en aquella formació professional que segurament teníem ara fa més de 20 anys. Que passaria la paraula primer al conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, al Chakir El Homrani, perquè evidentment ell ens explicarà novetats també de govern aprovades ahir, o el conseller Bargalló, però cap a on hem d'anar amb aquesta formació professional, no? Conseller Chakir. Gràcies. Res, és un plaer compartir espai amb el Pep per poder parlar de formació professional i crec que el que val la pena és tenir una conversa clara entorn d'un dels aspectes que és essencial per donar oportunitats a les persones i a la vegada transformar el nostre teixit productiu i donar respostes a les necessitats de les empreses. I això és la formació professional. La formació professional és una cosa que cadascú ens quedem a la nostra motxilla, perquè la formació ens la quedem a la nostra motxilla, però a la vegada ens ajuda a fer les nostres empreses més productives i és una palanca de canvi al nostre teixit productiu. I jo començaré amb un element, i volia parlar-ho amb el Pep una miqueta amb calma. El que hem fet aquests 2 anys i 8 mesos és trencar un esquema. I l'esquema era que treball i educació no s'entenien. Eren calaixos estancs. De fet, no s'entenien perquè ni tan sols parlaven. És aquest el punt. I això ho hem trencat. Ahir al govern es va aprovar els estatuts de l'agència. Una grandíssima notícia. Una mirada col·lectiva com a govern entorn de la formació professional. Però el d'ahir no és el més important. Portem 2 anys i 8 mesos treballant en projectes concrets, sumant el coneixement de cadascú. Nosaltres, la relació amb el teixit empresarial, com podem treballar entorn d'una flexibilitat per donar respostes a necessitats molt concretes del moment, i educació, ho explicarà millor el Pep, amb aquesta coneixença de la formació arreglada, amb aquest múscul que és importantíssim. Ahir el govern
com deia el Chakir, es va aprovar els estatuts de l'Agència de Formació i Qualificació Professionals, que és una cosa senzilla però que no s'havia fet, que era un organisme que no té funcionaris, un organisme que no és una cosa complexa, sinó que és un lloc de trobada de tots aquells departaments que tenen coses a dir i que fan coses en formació professional, fonamentalment educació i treball, perquè a partir del moment sàpiguen què fa l'altre, col·laborin amb el que fa l'altre i facin coses conjuntes. I això, que és fonamental perquè la formació professional faci un pas endavant d'arrelament en el territori, de servei al territori, ja ho hem començat a fer. Passa que l'agència ho ordena, ens ho permet i ens hi obliga. A Flix tenim un exemple de que el Servei d'Ocupació de Catalunya fa unes propostes de formació ocupacional, que es fa servir l'institut, que el professorat de l'institut hi col·labora, i que és una proposta conjunta, i això, avui que som dimecres, hem anat a l'Institut Montsià, on l'Institut Montsià ens deia, home, és que estem fent un pas endavant perquè ara podem fer un projecte de formació contínua justament perquè va haver un acord entre els dos departaments que ens permet fer-ho. Jo crec que això és servir a la gent, això és estar al costat de la gent i això és servir al territori i a més tenir una mirada moderna del que és la formació professional. Això que deia ara el conseller, el Josep Bargalló, són els certificats de professionalitat. És el que hem estat fent a l'Institut de Flix i ara implementem de nous al territori a l'Institut d'Artosa amb cursos de certificats de professionalitat de fleca, brioixeria, de pastisseria i confiteria, a l'Institut de l'Ebre muntatge i reparació de sistemes microinformàtics i un altre de mecanització per arrencament de ferritja, a l'Institut Montsià planificació, gestió i realització de manteniment i a Aqüicultura La Ràpita activitats d'engreix d'espècies aqüícoles. Per tant, anem a fer uns cursos que donaran un certificat de professionalitat a un sector de població que és independent l'edat que tingui. És independent l'edat que tingui i té una virtut. S'adapta molt més als tempos que a vegades necessita el teixit productiu. S'adapta molt més. Són formacions que poden anar de 400 a 800 hores, són acreditades, són oficials i el que ens permet és necessitats que té el teixit productiu donar-li una resposta molt ràpida. És aquest element, però a part amb un sumatori. Amb un sumatori. Això també el pots convalidar com mòduls de formació professional recreada de graus mitjos i de graus superiors, amb el qual allò, després la persona, si es vol reincorporar a l'institut per estudiar el grau mitjà vinculat a aquella qualificació professional, ho pot fer. Jo crec que el gran repte que tenim en la formació professional és com som capaços de ser àgils a l'hora de donar aquesta resposta en la planificació. I aquí podem sumar molt. Podem sumar molt perquè eren dos departaments que no es parlaven. Eren dos departaments que no es parlaven. Podem sumar molt de les necessitats del teixit productiu, que d'això en sabem una miqueta com a treball, però també de les potencialitats que té educació. No tenia cap sentit. No tenia cap sentit que nosaltres féssim formació amb proveïdors privats, socials, etc., amb ajuntaments, però que no ho féssim amb educació. Això és integrar la formació professional. Allò que els professionals del sector porteu 20 anys escoltant, s'ha fet més en aquests 2 anys i mig que en els 15 anteriors. I jo crec que això ho hem de dir amb molt d'orgull. Ara, sabent que no hem assolit, que segurament el que hem fet és el tret de sortida, però que hem d'acabar d'aprofundir en aquesta resposta i molt vinculada a les necessitats del territori. Durant aquests 2 anys i escaig que estem de legislatura, han pogut implementar molts cicles formatius nous al territori. La pràctica totalitat, excepte aquells que no són pròpiament cicles, sinó són programes de formació i inserció, però la resta, el que són cicles, estrictament, han estat amb dual. Conseller, la importància de la FP dual.
hem fet en aquests 2 anys darrers, perquè de fet són els 2 anys darrers on hem fet la implementació, 15 nous cicles formatius a les Terres de l'Ebre, dels quals 11 són en dual. És a dir, uns 300 alumnes i 90 empreses. Per tant, hi hem afegit 90 empreses al territori, molt d'elles petites, però que són les empreses que fan teixit en bona part del territori, que col·laborant amb nosaltres i nosaltres col·laborant amb elles han fet aquest creixement del mapa de la formació professional. A més, ho han fet amb estudis que no es feien, com el manteniment d'embarcacions d'esbarjo, millorant estudis com els de capacitació agrària, centrant-nos cada vegada més en la recerca de l'oli a Gandesa, i a més abastant aquesta diversitat dels eixos que comentaves tu que volem centrar la formació professional aquí. És evident que la formació professional no té sentit si no hi ha pràctica empresa, i és evident que la lògica que la majoria de pràctiques d'empresa siguin en dual. No totes, perquè no necessàriament totes, i perquè hi ha estudis que no cal. I aleshores el que hem de fer és continuar aquesta tendència a augmentar els cicles formatius aquí, cada vegada més lligats en el territori, i a més sense complexes, és a dir, que fem un cicle formatiu perquè el territori té una necessitat i al cap de 4 anys la necessitat està coberta, doncs el canviem per un altre. No ens hem de quedar sempre tota la vida aquell cicle formatiu perquè feia 30 anys que era necessari i fa 10 que ja no és. I això necessita molta ductilitat. I justament, diguem-ne, els coneixements de treball i els coneixements d'educació, que són molt diferents, ens aporten a uns i als altres moltes coses positives. És a dir, educació què és? Educació és la gran empresa del territori. És a dir, a mi molt sovint, em recordo un dia que un president de la gran patronal del país em va dir: demano que el Consell Rector de la Formació Professional de Catalunya estigui presidit per un empresari de les millors i més grans empreses de Catalunya. Vaig dir, tranquil, ja el presidiré jo, que soc l'empresa, presideixo l'empresa més important. És a dir, el Departament d'Educació és l'empresa, dit així, el servei que té més centres de treball a casa nostra. És a dir, que hi ha escoles, instituts. Aquells centres de treball són centres de formació i són centres de formació professional. Era absolutament estúpid que el Servei d'Ocupació de Catalunya estés buscant locals per fer formació i no anés als instituts de formació professional. Estúpid. Pot semblar de perogrullo, però és que portàvem 20 anys així, Pot semblar molt tonto, però és que portàvem 20 anys i més de 20 anys així. I era una qüestió de falta de comunicació. Després hi ha coses de més qualitat, no tant de perogrullo que hem fet. Home, està claríssim que per la planificació a l'Observatori del Treball és una eina que li va molt bé al Departament d'Educació, igual que per nosaltres ens va molt bé aprofitar el professorat i una resposta, una necessitat que té unes empreses en una comarca concreta. Parlem, Ribera d'Ebre. Tenen unes necessitats concretes, les plantegen els seus alcaldes i alcaldesses, ens ho plantegen a nosaltres. Nosaltres diem, com a treball, és que no tenim el proveïdor en el territori. No, què va? Sí que el tenim. El tenim als instituts. El tenim als instituts. Edificis i professorat. I això, que pot semblar molt petit, és un gran canvi. L'acreditació de competències que hem treballat, Pep, jo crec que val la pena que ho expliquem, perquè això també és formació professional. Aquelles persones que tenen 40 anys, 45, que porten tota la vida treballant en un espai, però que no havien fet formació, i que ara estan a Merto moltes que ara estan a Merto, i que dius, home, aquesta persona té coneixements, acreditem aquests coneixements i el que els hi falta els hi fem la formació perquè tinguin el títol. Ara destinarem 25 milions d'euros per fer això entre totes les persones que ara estan en ERTO. Això és una aposta per la formació professional, i això és formació professional. Això també és formació professional. I sense oblidar el que podríem dir
la part de la formació reglada també, és a dir, i el que podríem dir la infraestructura, és a dir, al costat d'això, doncs també hem de treballar, i estem fent-ho, però hem de fer aquest pas per millorar d'altres aspectes, és a dir, els estudis d'hostaleria i turisme de Tortosa. És evident que són uns estudis molt bons, que tenen molt potencial de creixement, però que en l'espai que estan ara físic, aquest potencial de creixement no és viable. Per tant, hem de treballar perquè puguin créixer. És a dir, al país, a Catalunya, tenim mitja dotzena d'escoles d'hostaleria i turisme molt potents, molt potents, molt potents. I després d'altres de potents. La de Tortosa és potent, però hauria de ser molt potent. I per fer aquest pas molt potent, que ho pot ser, com 4 o 5 més que hi ha al país, i parem de comptar, li fa falta un espai. Un espai on pugui fer aquesta expansió. Això també és formació professional, però aquesta escola d'hostaleria i turisme, quan tingui aquest espai per fer aquest creixement, també haurà de fer després, haurà de fer aquests cursos de professionalització, cursos ja concrets per a alumnes amb dificultats. I jo crec que també és interessant que expliquem, és tan important que ahir també al govern es van presentar els 22 principals projectes que com a país, com a comunitat, com a societat volem impulsar amb els fons Next Generation. I el 17è, si no em falla la memòria, i no em falla la memòria, és el 17è, és el Hub Formació Professional. I un projecte que no és que l'ha pensat Educació o l'ha pensat Treball, l'hem pensat conjuntament, perquè allò és transformar el nostre model productiu i el que és més important, estar al costat de la gent, de cadascuna de les persones, que pugui tenir una aplicació on pugui revisar tot el seu històric de formació, on li pugui situar. És un element de transformació, Pep, crec que val la pena que ho situem, perquè no és una aposta, és que està dintre dels eixos principals que volem destinar amb fons europeus. I a més, tot això que és una transformació de la formació professional integrada, integral, global, ja entenc que de vegades genera suspicàcies. Algun professorat d'FP nostre diu: educació ja no és responsable d'FP. Clar que és responsable, no deixarà de ser. Som el responsable de la formació professional, com és treball, ho som en conjunt, i nosaltres en concret de la reglada, de la FP tradicional, i per tant, el títol el dona dels edificis de la FP tradicional i del professorat de la FP tradicional. L'únic que el mateix professorat de la FP tradicional millora si a més pot participar, a més, en d'altres formacions de formació professional. I també en la pràctica, perquè aquí hi ha un aspecte poc conegut, que són les pràctiques que fa el professorat de formació professional a l'empresa, que les hem anat ampliant, però encara les hem de millorar més. Però aquesta col·laboració en treball és més possible. I a més, abans el Chakir deia: ostres, que ara parlem els dos departaments i per això fem coses. Jo abans de ser conseller vaig estar treballant, organitzant pràctiques de professorat de formació professional, i d'altres coses. El que era més difícil és trobar que el professorat de formació professional podia fer pràctiques a un restaurant d'Ulldecona els caps de setmana, el professorat. Però fer pràctiques a una oficina de la Generalitat era impossible. I per tant, hem de fer aquesta visió de que la formació professional és el motor del sistema, de l'economia productiva, del territori, però també de l'administració de la Generalitat. També som l'eina de millora del servei públic, perquè també fem la formació professional del servei públic, perquè som servei públic al servei de tot el territori, de tot el teixit, i també d'aquests elements. La formació professional sanitària, per exemple, s'ha vingut clau aquests dies, aquests mesos. Hem tingut les escoles obertes, tenim les escoles obertes, quan diem escoles parlem de centres educatius, i això, a banda de permetre que tothom estigui al peu del canó de tirar endavant aquest país, perquè els centres educatius, com bé deies, és brutal la gent que tenim treballant-hi, anant a escola, a menjadors oberts, monitoratges, però tota aquesta gent de formació professional que ha d'anar a fer pràctiques, en pandèmia
Com se n'ha sortit? Jo tinc... Ho repassàvem l'altre dia, repassàvem amb el director general de formació professional les dades, que ja les tenim, i les comentàvem amb el Consell de Cambres de Catalunya, perquè una part de les pràctiques i de la inserció laboral es treballa amb el Consell de Cambres de Catalunya. En aquests moments tenim ara, en plena tercera onada de la pandèmia, més alumnes d'FP en pràctiques que el primer trimestre del curs passat, quan encara no hi havia pandèmia. Ostres, no ens ho pensàvem, perquè pensàvem que havien de ballar les pràctiques. Han de ballar molt les pràctiques a turisme, a hostaleria, al comerç tradicional, però no ha augmentat moltíssim a indústria, a logística, a comerç i màrqueting, a sanitat, i el balanç és positiu. Això vol dir, primer, que hi ha una necessitat de formació en aquests moments, perquè la gent s'aboca més a formar-se. Segon, que hi ha una necessitat d'aquesta, diguem-ne, interrelació entre l'empresa i la formació professional que ofereix un servei. En el cas de la sanitat és claríssim. Però a vegades que ja teníem una tendència a l'augment de la formació professional, una tendència a l'augment de la pràctica i una tendència a l'augment de la pràctica en FP dual, que tot i la pandèmia no s'ha de frenar, que això també hi és, això també hi és. Pep, si em permets, agafo el fil del que expliques i aprofitant el fil situo un dels aspectes que tinc molt clar, que és un dels reptes que hem d'assolir conjuntament. La pandèmia ha demostrat que els serveis essencials bàsicament es sustenta de persones que venen de la formació professional. La pandèmia ho ha demostrat, Els serveis essencials... Sí, el 65% d'aquí 10 anys de la demanda de feines demanaran titulats de grau mitjà i a prop del 30% de grau superior. Sí, però que diu Xaquera és que molta de la gent que ha estat a primera línia... A primera línia venen de la formació professional. Venen de la formació professional. És absolutament necessari. Però tenim una assignatura, i també ho hem de dir, i nosaltres pensem que l'agència pot ser una manera de solucionar-la, però que ho haurem de treballar entre tots i totes. No aconseguim valorar i orientar als joves i a la gent adulta que vol repensar-se, requalificar-se, que la millor sortida és la formació professional. I l'agència, per exemple, ens permetrà tenir un sistema únic d'orientació, col·laborat entre tots els sectors, perquè necessitem, perquè ho sabem. Quan un noi o una noia ha passat per la formació professional, quan un treballador en atur o una treballadora en atur ha passat per la formació professional, quan un treballador en actiu va passant per la formació professional per continuar-se formant, es mantenen, o entren al món laboral o es mantenen al món laboral, no pateixen. I aquí hi volia treure, hi ha aquest repte. Com animem el nostre jovent, els nostres treballadors aturats, els nostres treballadors en actius a ficar encara més en valor? I per això dic, la pandèmia ens ha demostrat que els més essencials i les més essencials de totes són de formació professional. Potser ens haurem d'assemblar més a Europa, no? A l'hora de promocionar els nostres estudis, penso que la mitjana europea és una, l'ideal és un altre i nosaltres, dins de l'estat espanyol, en som uns altres. Jo crec que el tema de FP dual és un exemple. Jo crec que hem de millorar la formació professional, estem millorant la formació professional, però tenim una molt bona formació professional. És a dir, no la millorem perquè sigui dolenta, la millorem perquè ha de ser millor. Ho dic perquè la FP dual, que tota Europa coincideix que és un mecanisme bo i necessari per a una gran part de la formació professional a l'hora d'inserir la pràctica, l'empresa i el centre i la inserció laboral posterior en conseqüència. A Catalunya tenim, després de que fa uns anys estàvem al 10% d'FP dual dintre el sistema, ara estem a un 20% d'FP dual dintre el sistema. Europa diu que l'estadi ideal és un 30%. Per tant, estem a mig camí d'on sortíem, que era el 10%, on hem d'arribar, que és el 30%. Estem al 20%. Per tant, hem de millorar. Ostres, clar que hem de millorar perquè hem d'arribar al 30%. Estem malament?
a veure, comparar és odiós. La mitjana de l'estat espanyol és un 3%. No saben Si l'estat espanyol està un 3%, nosaltres estem un 20%. I hem d'arribar a un 30%. Per tant, millorar? Sí. Estem malament? No. Estem bé. És ben cert que fa uns anys, però, nosaltres partíem d'un sistema de formació en què la gran base tenia l'obligatòria, no tota, però una gran base. Després teníem molt pocs tècnics i teníem molts graduats superiors. Aquest és el tema, si em permeteu, el barrilete o el rellotge de sorra? Correcte. L'ideal, no? La mitjana europea ens diu que té forma de barril és un hexàgon, un barril, molt bé, és a dir, que té molts tècnics professionals per inserir-se al món laboral, no té tanta base, no? I després es redueix a l'educació superior. Però també ben cert que això és en funció dels models de cada país i de l'obligatòria, si arriba als 16, si arriba als 18... I haig de tenir en compte que hi ha estudis que a Alemanya són d'FP, que aquí són universitaris, i estudis que a Alemanya són universitaris i són d'FP. Per tant, els sistemes no són equiparables 100%. I que hi ha molts cicles formatius de grau superior que estan a la universitat i aquí estan als centres de secundària. Si em permets, estem en un debat de la Federació d'Esquerra de Terres de l'Ebre, que coneixem molt bé. Ens oblidem, parlem dels temes i ens oblidem que estem en campanya. Oi que tenim molt clar, i ho sé que ho teniu molt clar al territori, que la formació professional aquí a Terres de l'Ebre ha d'estar adaptada al territori, les línies ho explicaves perfectament, el context també, nosaltres ara estem treballant en veure com podem adaptar la formació contínua també al territori per adaptar la inversió i l'eficiència de tota la inversió, doncs el nostre model serà diferent de l'alemany i del francès i del finès, de la mateixa manera que la implementació de la formació professional no serà la mateixa a Terres de l'Ebre que a la Catalunya central o que al Camp de Tarragona. Per què? Perquè la realitat empresarial, a l'hora de treballar a FP Dual, la realitat empresarial és diversa. Al Camp de Tarragona treballar més grans empreses, el sector químic, per exemple, i el sector del manteniment d'empreses d'embarcacions nàutiques, doncs són petites empreses. I això, si ho fas al revés, t'equivoques. En aquest sentit, jo crec que el que ens demanen els nostres conciutadans i també el nostre teixit productiu és que tinguem la cintura d'adaptar-nos a la realitat de forma ràpida i que el sumatori sigui una resposta ràpida i bona. Perquè el problema és si vols respondre ràpid i no fas una resposta amb qualitat. I l'altre problema és voler respondre amb qualitat però llavors anar amb 3 anys d'endarreriment quan els reptes econòmics els tenim ara. I les feines són canviants i ens hem de poder adaptar en cada moment, no? És important perquè jo des dels 2 anys i escaig que estem aquí que el primer que vam fer és reunir-nos en la Cambra de Comerç, no? I és la Cambra de Comerç qui ens posa damunt la taula uns deures de mancances, segurament de mancances de formació, d'aquesta formació tècnica, tant de grau mitjà com de grau superior, i ens posem a treballar i hem estat capaços d'implementar tots aquests cicles que deia el conseller al territori en molt poc temps. Però és que els reptes són canviants i allò que avui dia a l'avió és imprescindible, d'aquí 5 anys ja no ho serà. I ens hem de poder adaptar amb això. També ho has comentat abans, conseller. Sí. La relació nostra amb el món de l'empresa és necessària, però és de cooperació, però a més hem un concepte molt clar. Nosaltres, com a servei públic, no hem de ser servils de l'empresa. És a dir, no hem d'anar a l'empresa com subsidiaris. Nosaltres hem de servir a l'empresa i servir-nos de l'empresa, que és molt diferent que ser servil. Aquest servir a l'empresa i servir-nos de l'empresa, insisteixo, són en aquest cas de les 90 empreses noves enguany de FP Dual a les Terres de l'Ebre. És aquest que avui li deia
l'alcaldessa del Perelló que em deia, ostres, per què no fem una FP d'energia eòlica? I dic, una FP d'energia eòlica com a tal, el territori no dona. Formació professionalitzadora per treballadors tècnics d'instal·lacions d'energia eòlica, sí que n'hi ha, pel que sigui, per un any, 2 anys, 3 anys, el que calgui. Després no ho necessitarem. I hem de fer això. I ha estat, i amb el conseller Homrani, que té plantejaments sobre això, n'estem parlant, és a dir, la FP ha de ser dinàmica i ha de respondre a les necessitats. Quan la gent de l'Escola de Capacitació Agrària de Gandesa diuen ara volem treballar l'oli, el que ara volen fer en els estudis d'oli no serà el mateix que faran d'aquí 5 anys. No serà el mateix. I hem de generar aquesta capacitat. I aquesta capacitat, nosaltres, per experiència i talent, som capaços de fer-ho, però l'empresa ens ha de proporcionar els recursos també per poder-ho fer. Perquè al final, jo també un debat amb empresaris, els vaig dir, escolta, una FP molt, molt, molt bona millora la vostra productivitat. I per tant, vosaltres ens heu també de facilitar recursos per poder fer aquesta FP molt bona. M'ha agradat molt com ho has situat. Servim, però no som servils, i jo fins i tot faria una altra. I aquesta reflexió, en aquest territori, que la teniu molt incorporada, i la sabeu perfectament, i teniu molt clar quins són els reptes que voleu abordar, és molt important. La FP ajuda a la productivitat, però també transforma el nostre mercat de treball. I quan el gran repte d'aquest país, i especialment a Terres de l'Ebre, és que no hi ha país just si no està equilibrat territorialment, i no hi ha equilibri territorial si no ets capaç de mantenir la gent vivint al territori, i per viure al territori has de tenir feina, és el primer element. És cabdal, perquè amb la formació professional tenim una palanca de transformació del nostre teixit productiu, que tingui unes bases molt més sòlides. I aquestes bases molt més sòlides ens porten a tenir un futur equilibrat, on mantenim el jovent, on tenim oportunitats professionals laborals, que és la primera manera de mantenir el territori viu. Crec que és un bon exemple i m'ha agradat molt això de servim però no som servils, perquè això és molt republicà. És un dels defectes que tenim els filòlegs, que molta cosa no sabem, però algun joc de paraules encara el fem. Ens queden 5 minuts per acabar aquesta tertúlia col·loqui. Hem seleccionat moltes preguntes que ens estan arribant des dels diversos canals que estem emitint ara mateix. No, evidentment no podrem contestar totes, però sí ens agrada una, ja que els tenim aquí, consellers. Un tal Joan pregunta si es pot fer alguna cosa sobre l'ocupabilitat dels treballadors afectats pels ERTOs. Amb l'ocupabilitat dels treballadors afectats pels ERTOs. És a dir, els ERTOs és un bon mecanisme per evitar la destrucció d'ocupació. Estàs en suspensió. El gran repte ara mateix serà i és que els ERTOs no es converteixin en EROs. És a dir, que no es converteixin en acomiadaments. I hi ha molts àmbits on podem fer coses, però des de la formació professional i tant que podem fer. I això estem aprenent del nostre voltant, això a Alemanya ho fan. I per això Catalunya serà el territori de l'Estat que ho farà, que és aprofitar el moment en el que estàs en ERTO per formar-te en aquells elements que són claus, depenent del sector. Tecnificació, digitalització, perquè farem un paquet d'ajudes de 25 milions d'euros per a aquesta formació de treballadors i treballadores que estan en ERTO, especialment dirigida pels sectors més afectats, l'hostaleria, la restauració, que són sectors on tenim valor afegit, i el valor afegit és el capital humà, la qualificació del treballador o la treballadora, on ens en sortirem. I és en això en el que aprofitem el moment que estàs en ERTO per formar-te. I una inversió de 25 milions d'euros per formar treballadors que estan en ERTOs, això és aprendre del model que ens agrada, que és l'alemany, i no fer models que no ens agraden, i crec que tots i tots
i totes sabem quins són els models que no ens agraden. Doncs ho deixem aquí. Donaria per a molt més. Podríem parlar de tots aquells altres cicles formatius molt més de formació inicial, d'acord? Però jo penso que la visió important... Els cicles més industrials que fem també aquí. També tot el que s'està fent. Us proposem que podeu visitar totes les pàgines web dels instituts i veureu tot el que estem fent al territori, totes les famílies professionals que s'estan implementant al territori. Però important, amb aquest primer debat, parlar de la formació professional d'oportunitat a realitat amb els dos consellers d'Esquerra Republicana de Catalunya, que els tenim treballant de manera conjunta per primera vegada, per tal que aquesta formació professional que tenim al territori i al país sigui de primera magnitud i sigui l'eix clau de la formació del nostre alumnat i de les properes generacions. Moltes gràcies. Esperem que demà us connecteu al segon d'aquests diàlegs republicans. Bona tarda. Bona tarda.